No hi ha sospita de rendició. La política ha de prendre partit en els problemes de les persones joves. Una política que resol els problemes perquè els coneix, perquè els escolta, perquè els entén i perquè els pateix. La política feta del jovent i des del jovent. I que no s'entenia la llibertat de Catalunya sense la llibertat dels catalans. Amb aquesta frase es resumeix el nostre compromís, les nostres conviccions i la nostra acció política. Per nosaltres és indestriable la justícia social de la llibertat nacional. Tenim la consciència que si avui som on som és perquè dones desconegudes d'espais molt diversos van decidir aliar-se per qüestionar el poder establert a la nostra societat. Des de la mateixa manera que defensem l'amnistia i l'autodeterminació als carrers, l'hem de defensar a tot arreu. Un agraïment al treball, a l'esforç, al compromís i a la disciplina. Gràcies a totes les generacions d'independentistes de pedra picada que han portat el nostre projecte fins on som ara. Que visquin els Països Catalans i que visquin el jovent republicà.